No ho sé, penso que els temes que tenim haurien de ser com més àcids, més punyents. A vegades trobo que són molt tous. Què vols dir massa tous? Que tenim un cunyat que pela el Bano Kosovar. Deixa-ho estar. Amb tant pensar, a més, sembla que ens hem perdut. Els hi preguntaré la ruta d'aquell parell que hi ha allà. Hola, bon dia. Què ens podríeu dir com es va a Sant Pere de la Font? I tant, home, molt fàcil. Tireu tot recte. I el segon trencant a mà dreta. Ei, doncs moltes gràcies, eh? No ho veig gaire clar, Jo això. tampoc. Hi havia un camí de terra. I ara... Uf. Veiem, fem mitja volta i els hi tornem a preguntar. Escolteu, n'esteu segur que m'heu indicat bé? I tant, cony, que som d'aquí de tota la vida. És el que hem dit. Segon trencant a mà dreta. Doncs no n'estic convençut. Em sembla que com que som de ciutat ens volen prendre el pèl. Tornem-hi, mitja volta que em sentiran. I tant. Mireu, prou de collonades. Ja sé que els de Barcelona us caiem malament i no sé què. Així que prou de bromes. Indiqueu-me correctament cap on es va. Què dius? No foteu que encara no hi heu trobat. Espera, Feixedes, deixa'm a mi. Val, teníeu raó. En comptes de mà dreta, heu de seguir tot recte. Llavors veureu un trencant a l'esquerra, gireu, feu uns 6 quilòmetres i trobareu un creuament. A partir d'allà només cal que seguiu tot recte... Doncs em sembla que ara sí que ens han fet cas. Ara sí que ens han enviat on volien. Ens han enviat a la merda.